A les 10 i 21 minuts del matí, la pregunta del dia és com valoreu la decisió del Tribunal Constitucional sobre el debat de la proposta d'independència. Ens ha ocupat una bona part d'aquesta primera tertúlia. Hem deixat el Jaume Capdevila amb un Artur Mas amb cua de peix. Sí. Cants de sirena, que ha d'escoltar un Ulisses que sembla que no està per la labor. Déu-n'hi-do. És el Baños? El Baños. Saps què em passa? Últimament? Que confonc el Baños amb el Rajoy quan el dibuixeu. Perdó, però... Home, hi ha diferències, No, però vull dir que amb algun altre dibuixant dels que venim el divendres, com que el Baños, per entendre'ns, és personatge nou... Ara intentaré el proper acudit ficar-te el Baños i el Rajoy de costat a veure si... Fes-me una comparativa, que així veurem les 7 diferències, com a mínim. Jo deia que rebríem en aquesta segona part de la tertúlia que li incorporàvem al debat en general a Víctor Lapuente. El Víctor Lapuente, per entendre'ns, té un currículum molt vast i molt format, cosa que l'autoritza a poder parlar de la crònica política del debat actual. També n'ha escrit molt i és un dels seus temes d'estudi sobre la corrupció. Per tant, no m'hauria de desaprofitar la presència tampoc de Víctor Lapuente per parlar-ne, perquè, en fi, malauradament no ens en falten de temes i és veritat que darrerament ha quedat una mica tot sepultat perquè tenim molta activitat, però els tribunals treballen, eh? De fet, d'aquí 10 minuts s'ha de conèixer la sentència d'un cas, que és el cas Clotilde, que és aquell cas d'Ivet de Mar, màfia russa, no sé si us en recordeu. Aquest matí es coneix la sentència, el cas Clotilde, és a dir, que la viurem segurament amb tots vostès aquí en directe. Però Víctor Lapuente ve amb un llibre sota el braç. El retorno de los chamanes, los charlatanes que amenazan el bien común y los profesionales que pueden salvarnos. Jo deia abans que segurament aquest llibre, no sé amb quina intenció l'ha escrit Víctor Lapuente i ara vull que ens ho expliqui, però ve fer una mena de guia per distingir bona i mala política, independentment de qui la faci, quina mena de país la faci, si és un estat, si és una comunitat autònoma, si és vella política, si és nova política, si és d'esquerres o si és de dretes. Però, clar, això és possible? És a dir, la política sense ideologia no és un terme una mica perillós, a vegades? Bueno, pot ser perillós, evidentment, i acaba sent perillós si acaba en mans de populistes, però em sembla que a vegades ideologitzar les coses pot ser dolent. La història del llibre va començar un dia que anava al supermercat, com totes les coses bones a la vida comencen als supermercats, i anava amb el carro i amb el nen petit, i la dependenta a Suècia em va dir: jo tinc un fill de la mateixa edat, de 8 mesos, que ha nascut al mateix hospital públic que tu, que anirà a la mateixa guarderia que el teu, que vivia la dependenta al mateix bloc de pisos que jo, i jo sé que l'estat suec li proveirà a aquest nen les mateixes oportunitats que el meu. I vaig pensar com seria la vida de la mateixa dependenta, amb la mateixa formació, la mateixa edat, a un país com Espanya. Al millor dels casos tindria treball, però serien condicions molt precàries, potser l'estat no li donaria les facilitats per tenir el fill, potser no el tindria, potser encara hi estaria vivint els seus pares. I llavors em vaig preguntar que la diferència entre aquests dos llocs, entre la vida d'aquestes dues dependentes, depenia de la política. I precisament depenia que en Suècia potser havien deixat les qüestions d'esquerra o dreta una mica de banda per tractar alguns temes i s'havien posat a veure les coses que funcionaven bé i les coses que no funcionaven bé en polítiques públiques, i això és el que permetia que aquesta dependenta tingués, i el seu fill tingués una vida digna i unes oportunitats pel futur que, malauradament, la mateixa persona a un país com Espanya no ho pot tenir. I a vegades això és el resultat que el debat l'ideologitzem una mica massa, parlem massa d'esquerres i de dretes i tot ho volem solucionar a toc de manual. Els de dretes volen treure la mà de l'Estat de qualsevol tipus de mercat i els de dretes, doncs, diguem-ne... Els d'esquerres volen augmentar el pes de l'Estat tant en regulacions com en despesa pública. Com tota la vida, segurament, l'equilibri, el terme mig, és allò ideal, però és el que costa més arribar, no? I la batalla partidista a vegades ho fa directament impossible. Sí, és difícil perquè estem atrapats, sobretot al debat polític a Espanya, quan, per exemple, si volem discutir la sostenibilitat de la sanitat, podem fer dues coses. Podem començar a parlar de copagaments. És el copagament o fer un consorci sanitari la millor solució o no? Quina és la millor alternativa? I veurem els costos i els beneficis.
Això és una manera de tractar les polítiques i és la manera amb la qual els països nòrdics han assolit aquests graus de benestar i també uns mercats molt eficients, perquè van mirant les avantatges i els inconvenients de les polítiques. I per lo contrari, a Espanya el que podem fer és organitzar uns debats on els tertulians, els analistes, els periodistes i els experts i els polítics, òbviament, comencen a tirar-se missatges ideològics, frases fetes, frases de màrqueting, però sense discutir realment la substància política. Vostè aquí distingeix entre xamans i exploradores. Sí. Expliqui una mica és a dir, què representen aquestes dues maneres de fer política. Sí, els xamans és els que ho tenen tot molt clar. O sigui, els que quan una societat travessa un problema gran, sigui una epidèmia o una guerra al passat, o bé la desigualtat i la crisi econòmica avui dia, identifiquen un culpable molt ràpidament. Ho veiem amb la dreta xenòfoba a Europa, identifica que els problemes venen dels immigrants, ho veiem amb les esquerres, les noves esquerres populistes al sud d'Europa, que identifiquen el culpable als mercats financers o bé a la política d'austeritat de l'Angela Merkel, ho veiem en altres llocs quan acusem a Madrid o a uns indrets i identifiquem un culpable molt clar dels nostres problemes i a partir d'identificar un culpable molt clar el xaman té una solució també molt fàcil i molt clara. I pel contrari l'exploradora és la persona que diu jo no ho sé, jo provaré i jo delegaré molt als professionals. Un dels problemes que tenim a Espanya, per exemple, és que deleguem molt poc als professionals. A educació, per exemple, no els impliquem a la definició de la política educativa i tot ho decideixen els polítics d'una manera molt ideològica i moltes vegades no basada en l'evidència empírica. Però escolti'm, és que els polítics volen guanyar eleccions i clar, si es presenten a les eleccions dient miri, jo això no sé com ho solucionaré, provaré, experimentaré, pot pensar que no... Els està demanant una actitud a una cosa amb un ADN del qual aquí n'hem parlat moltes vegades, que és un partit polític, que no sé si és demanar-li massa. Sí, bueno, no estic demanant als polítics, ho estic demanant a vosaltres, als periodistes, als que estructureu el debat polític. Sí, bueno, el llibre reben una mica els periodistes i rebem els analistes i rebem els que escrivim sobre política, no? Però la idea és que si... Aquí rebem tots, eh? Rebem tots, absolutament. Si quan li preguntem a un polític quina és la seva opinió sobre la garantia bàsica pels aturats de llarga durada i et respon el polític dient no, la millor política social és crear llocs de treball, doncs, bueno, el periodista té que continuar insistint fins que aconsegueixi d'aquest polític que digui prefereixo l'opció A a l'opció concreta B. Això, òbviament, no és fàcil. I el que no hem de fer és permetre, com es permet massa, jo crec que a Espanya i a Catalunya en general, deixar que els polítics es vagin enganxant en aquest tipus de discussions. No, escolti'm, si té la solució, jo estic disposada a escoltar-lo. Estem davant de... Tancarem el cicle electoral del 2015, ara el 20 de desembre. Hem passat unes quantes vegades per les urnes aquest any. Ahir vam conèixer un CIS en intenció de vot. Òbviament, hi ha tots els partits de l'arc parlamentari que es presenten, més nous, perquè, és a dir, estem en aquest... És a dir, ara sabem que Convergència Democràtica es presenta sense les seves sigles, amb Demòcrates de Catalunya, hi ha aquest no me la prenc, En Comú Podem en Comú... No, disculpes, senzillament és que també els periodistes ens hem d'acostumar a moltes sigles noves. És a dir, de les ofertes polítiques que hi ha en aquests moments a tot l'estat espanyol, en totes les eleccions que s'han fet, hi ha més xamans que exploradores? Hi ha xamans disfressats d'exploradores, exploradores disfressades de xamans? Bueno, jo crec que a tots els partits hi ha xamans i exploradores. A dins? A dins dels partits hi ha xamans i exploradores. Però qui s'imposa? Evidentment, per exemple, quan tractem el tema català, que òbviament estarà molt present a les eleccions, fa uns anys jo veia veus molt plurals, veus de gent que dubtava, i ara aquestes veus estan més acallades i el que veig és veus que van, les veus que van sortint una mica més, les que van guanyant protagonisme són les veus de la gent que ho té tot molt clar, no? Una mica dels xamans, i això és el que em fa una mica de por, que s'estan imposant els xamans també perquè el debat polític està molt mediatitzat, molts als mitjans de comunicació, molt es discuteix el periodisme declaratiu, es discuteix la frase que ha dit el polític el dia anterior i no tant les polítiques públiques, amb la qual en aquest sentit soc una mica pessimista. Podem seguir parlant d'aquest CIS i de les perspectives d'aquestes eleccions del 20 de desembre, incorporant, òbviament, en aquest debat el Víctor Lapuente. Sobretot el que destacava aquest CIS és que Ciutadans pujava, també ho feien el PP i el PSOE, però segurament proporcionalment pujava més Ciutadans, i que Podemos potser era també el que més baixava. Convergència baixava una mica,
Esquerra pujava una miqueta. En fi, tot és obert per aquestes eleccions del 20 de desembre i estàvem discutint abans d'incorporar el Víctor Lapuente quina incidència tindrà en aquesta campanya tot el que vagi passant a Catalunya, que no seran poques coses, i què es dirimirà realment en aquesta campanya del 20 de desembre. Sí, a veure, el tema català, com sempre, representa un graner de vots a la resta de l'Estat. I ja s'ha vist, no?, el que ha fet la celeritat amb la que el president Rajoy ha actuat aquest cop, doncs diferent a altres, convocant els líders com si es tractés de quan es convocava el Pacto de Ajuria Enea o els pactos aquells, no me'n recordo com es deien, els de Madrid, contra ETA, perquè l'escenografia ha sigut una mica similar, doncs va en aquesta línia, no?, de reforço el meu lideratge a base d'aparèixer com el dur davant de la qüestió que està sobre la taula de l'eventual independència catalana. I segurament el beneficia? És a dir, també tot el que passa aquí li està fent una mica la campanya a Mariano Rajoy? En tot cas, ell intenta aprofitar-ho perquè el beneficia electoralment. Però, clar, també Ciudadanos, que s'ha erigit en la veu antiindependentista a Catalunya, que té més força, doncs també utilitzarà això en la campanya de les eleccions espanyoles. El PSOE, per altra banda, no pot quedar despenjat i ha d'anar fent declaracions poc reformistes, no? I la foto de l'Iceta amb la Inés Arrimadas i el Xavier García Albiol doncs va en aquesta línia. Per tant, entrem en un escenari claríssim de campanya electoral en el que, com ja va passar en el debat de l'Estatut d'Autonomia el 2005-2006, com que no s'ha fet una feina durant aquests anys des de la transició de canvi de la mentalitat de la població espanyola, al contrari, el que han fet els partits és utilitzar les diferències nacionals i la plurinacionalitat de l'Estat no per educar en aquesta plurinacionalitat, sinó per utilitzar anticatalanismes primaris o alimentar-los, o antibasquismes en el seu dia, quan hi havia violència al País Basc, doncs en tenim el resultat. El resultat és que això s'utilitza... Això dona una mica de raó a les tesis del Víctor. Les simplificacions del debat sempre són molt perilloses, perquè les situacions, quan són complexes per més que el relat les vulgui simplificar. El relat no canviarà una realitat que és complexa, i una realitat complexa només pot tenir una resposta i una solució complexa, no? És a dir, que aquí està també la classe política que està una mica atrapada. L'altra cosa és si ells han fet prou autocrítica, i òbviament els que tenim la tasca de controlar i d'auditar aquesta activitat política també ens hi hem posat i els hi hem exigit que estiguessin a l'alçada de manera correcta, no? Clar, però el problema acaba sent de cultura política, és el que deia l'Elisenda. Quina cultura política des de les institucions, i no només les institucions polítiques, també les institucions educatives, s'acaba promovent o no? Fins ara, a l'estat espanyol, en termes generals, hem tingut una cultura política... Recordeu aquells polítics de diferents colors que parlaven de que Espanya era un magnífic país per enriquir-se, el pelotazo, poca posada en valor de l'esforç, de l'assumpció de responsabilitats, del retiment de comptes. Clar, si això ho vas fent durant 35 anys, el pòsit que queda és aquest. És el d'una societat que prefereix veure Gran Hermano 24 o 38 o 16, el que sigui, a no pas productes, no només de tertúlia política, òbviament, però productes que entrin més en aquesta complexitat que apuntava el Víctor. Una societat en la que no li preocupa excessivament que persones, col·legues, a més politòlegs, com el Víctor, hagi hagut, i per sort, trobat feina, consolidació i desenvolupament professional fora de l'espai on s'ha estat formant, com un servidor també, amb els impostos dels ciutadans. O sigui, fixa't, és tot un peix que es va mossegant la cua i que el problema està en el fons, en aquesta capacitat de, no sé si simplificar-ho, i òbviament el Víctor pot donar moltes més claus, però a fi de comptes és la pregunta senzilla de què volem pel futur dels nostres fills, a fi de comptes. I la problemàtica és aquesta. Quin valor estem donant a la discussió, a l'intercanvi d'idees, al retiment de comptes, a l'assumpció de responsabilitats? Aquí sembla que encara estiguem instal·lats a la picaresca del segle d'or de la literatura espanyola. Del CIS d'ahir, crec que hi ha algunes dades que són interessants de comentar. Per exemple, si ho féssim amb número de persones, perquè els percentatges a vegades costen d'interpretar,
La diferència entre el Partit Popular i el Partit Socialista es podria quantificar aproximadament amb 1 milió de persones, que no és una quantitat petita. Una altra dada que jo, mirant el CIS, em semblava interessant era el percentatge d'indecisos, si el compares amb el mateix CIS de fa 4 anys, el previ a l'últim CIS que surt, que és el dia que comença la campanya, sempre la campanya electoral, amb catalanes, amb municipals o amb generals, que és un 22% dels electors que no tenen decidit, i aquí els teus xamans llavors guanyen una gran importància, però un 22% d'indecisos són, per exemple, 5 punts més de la mateixa enquesta de les darreres eleccions generals i serien aproximadament uns 8 milions de persones. Què vull dir amb això? Que 1 milió de persones és molta gent, però que amb 8 milions d'indecisos, allò fent una terminologia esportiva, hay partido, i el resultat jo no diria que el que el CIS dona és ni molt menys una foto fixa. I una tercera idea que crec que surt del CIS és tinc la sensació que Pedro Sánchez a dia d'avui signaria aquests resultats a cegues perquè, com a mínim, no el permetrien ser president de govern, però sí evitaria allò a les escales del Senat romà que algú vingués com a Julio César i ell tingués que dir tu también, hijo mío, no? I la darrera idea d'aquest CIS és Ciutadans no ho té tan còmode, perquè en aquestes circumstàncies no pot triar entre Sánchez i Rajoy, sinó que només podria triar entre donar estabilitat a Rajoy o forçar una repetició electoral, una mica com el que ens està passant aquí a casa nostra. Una mica, si feu la translació números, amb la qual les 7 setmanes que tenim per davant, jo crec que es decidiran moltes coses i que, per tant, això ens porta a poder una pregunta amb ell. Què acaba sent més important? El que tu deies de quines són les receptes que un tècnic li pot proposar a un polític o la capacitat que pot tenir el polític per plasmar les receptes que el tècnic li digui perquè aquesta caixera pugui ser igual que tu i no passi com ens passa aquí. Això és una mica el que jo crec que jugarà en les properes setmanes. Bueno, si vols respondre a la pregunta directa que et fa el Joan i després escoltem el Marc. Sí, jo crec que als països on les polítiques funcionen bé, normalment tens els dos grups. Tens els polítics que venen unes idees generals sobre com vull, per exemple, la política de transports, i tens els professionals que decideixen on anirà el tren. I no, com passa aquí, que els polítics decideixen els diners i també on es posa l'estació del tren. I aquest jo veig que és el principal problema. Es delega molt poc als professionals. I si mires quasi totes les polítiques que avui dia considerem icòniques de l'estat del benestar dels països nòrdics, universalització de l'educació o les polítiques aquestes ecologistes, aquests carrils bici que semblen autopistes per a aquestes ciutats i tal, el que acabes veient és que en molts casos la iniciativa no va sortir d'un polític, va sortir d'un professional, però hi havia un polític allà escoltant i un polític que va dir, bueno, això encaixa amb el nostre programa, etc. El que hem de fer és tractar de... Hi ha moltíssim talent, no? Moltíssim talent a Espanya i a Catalunya també, moltíssims professionals, al sector sanitari, al sector educatiu, per exemple, i els hem d'incorporar una mica més a l'hora de dissenyar les polítiques. I això no vol dir tecnocràcia, això vol dir tenir en compte l'experiència acumulada durant molts anys i al mateix temps també tenir en compte, òbviament, el resultat de les eleccions. Marc. No, jo tornant al CIS que comentava, hi ha una cosa que no deixa de sorprendre, no? I és, teníem un partit nou, que tenia una certa frescor, que fa menys d'un any, si no recordo malament a principis d'aquest any, cap al desembre, gener d'aquest any, la mateixa enquesta del CIS o enquestes similars li donava un 28% de quota, diguem, de resultats electorals. Ara està a l'entorn del 10%. I mentrestant teníem uns Ciudadanos, que ara està a l'entorn del 14-15%, que no acaba d'arrencar a finals de l'any passat. I aquí no deixa de sorprendre l'enorme poder dels mitjans de comunicació, perquè aquí el que segurament s'ha acabat produint aquí ha sigut una connexió d'una banda i una desconnexió de l'altra banda. Perquè hi ha trasbàs de vot de Podemos a Ciutadans. Sí, absolutament. Això, mirant una mica els papers del CIS d'ahir, que estan penjats a internet, es veu. Hi ha salt directe, sobretot a les grans ciutats, com Barcelona, de Podemos a Ciutadans. Directe. Bueno, perquè ja va passar les eleccions catalanes i ara es deu reflectir a les espanyoles. El que passa que això també demostra una mica no sé, jo no he vist un gran debat polític sobre per què Podemos o Ciudadanos, no? Sinó que hi ha hagut aquí algun interès, per mi desconegut, com a mínim desconegut, puc intuir alguna cosa, però
no podria afirmar-lo tampoc, amb desconnectar una opció política de l'aparador que representa els mitjans de comunicació i connectar-ne una altra. I això és, també, no sé si en democràcies com amb la sueca hi ha algun exemple tan bèstia, amb tan poc temps, de fer créixer una opció política, fer-la baixar i que n'hi hagi una altra en substitució. Mélenchon a França, el Movimiento 5 Estrelles a Itàlia, partits que fan efecto Gran Hermano, com deies tu abans, que pugen... Però estem parlant del sud d'Europa, eh? Sí, baixen... Però són exemples del sud d'Europa. França, Itàlia... Hi ha molts exemples. No sé, preguntava al nord d'Europa. Sí, preguntava... Al nord d'Europa? Sí, jo crec que Marc està tocant el punt essencial, que és el paper dels mitjans de comunicació per estructurar el debat polític en un país, no? I jo crec que la meva visió seria encara més pessimista. Em sembla que no hi ha cap interès concret. Hi ha molts interessos comercials, molts tipus d'interès que el que fan és posar els polítics en aquests tipus de programes més de famoseo polític que no de debat, i això acaba perjudicant el debat de les polítiques públiques. Lo normal seria que si discutim de polítiques educatives portem els responsables per exemple, d'educació de cada un dels partits polítics, gent que potser no té aquesta oratòria, que potser no vesteix tan bé, que no té aquesta frase tan directa, però gent que s'ha estudiat el tema. I en comptes d'això, els mitjans de comunicació tractem de portar als portaveus, als presidents, als dirigents, al màxim, perquè la idea és que si ve el que té el màxim poder, sembla que parlarà Dios a través d'ell, no? I llavors això el que fa és perjudicar el debat i acabem en aquest intercanvi de frases, que t'aixeques pel matí per la ràdio a les 7 del matí i estàs discutint l'ocurrència del polític anterior. Sí, però mira, l'Iglesias l'altre dia a l'Hormiguero, o a Vall de la Soraya també a l'Hormiguero, van rebentar l'audiència. Ja ens portaria el debat de vida. Però és que això és molt llastimós. Sí, però això es pot permetre que hi hagi una anècdota si en el debat seriós... No hauria de ser incompatible una cosa i l'altra, no? No, jo volia introduir una pregunta. Només una cosa, és que la pregunta que feia de si a Suècia hi ha hagut algun... Suècia o als països escandinaus, algun cas tan flagrant com el que hem tingut aquí als estats espanyols els darrers 2 anys, en què es crea una opció política, s'infla molt, es desinfla després i n'apareix una altra que, a més, s'ha dit com el Podemos de dretes, que seria Ciudadanos, que ho diu el president del Banc de Sabadell. Necessitem el nostre Podemos de dretes. Però es crea, ho dic perquè, clar, és a dir, venim dels indignats, eh? El fenomen televisiu de Podemos segurament infla, però no sé si l'explica tot, eh? No sé si l'exposició mediàtica explica tot el fenomen. En absolut, segur que no. No sé, pregunto. No, jo crec que hi ha una base material, que és la globalització econòmica, genera una inseguretat, i la gent que se sent insegura en els països del nord d'Europa s'indignen en forma de suport pels partits de l'extrema dreta, i al sud d'Europa aquesta indignació es tradueix en un suport per a aquests partits, diguem-ne, d'esquerra. Aquí, en aquest llibre, el Víctor, en lloc de recomanar indignar-nos, ens recomana calmar-nos. Sí. No sé si, per la gent que ens estigui mirant, amb tot el que ha passat en aquests últims, sobretot els últims 8 anys de crisi, es fa difícil no indignar-se. L'altra cosa és després com canalitzem aquesta indignació, com la racionalitzem, com mirem de trobar un lloc on aterrar-la. Però, esclar, la gent diu, com vol que em calmi, no? Com volen que ens calmem? Sí, és normal, i és molt natural, i ho dic, i tots tenim un xaman dins, i tots ens indignem, evidentment, i ens haurem d'indignar una mica, però un cop t'has indignat, un cop la dependenta, que es troba en una situació molt dolenta a Espanya, s'indigna, doncs l'obligació i la tasca dels analistes polítics, dels periodistes i dels líders polítics, tractar de calmar la situació una mica, tractar de veure com podem ajudar aquella persona, com podem ajudar a les persones que pateixen desnonaments, etc., i no evitar aquest tipus de vamos a quemarlo todo, que això ja es deia el 1914, i ara tornem a sentir més o menys les mateixes expressions. Hay una corrupció organitzada, es deia el 1914, tornem a sentir el mateix, hay que cambiarlo todo, no? Sí, jo en relació a això i el que havia dit el Víctor al principi, de com es prenen les decisions per decidir les polítiques públiques, ho vull lligar una mica amb el tema de la corrupció. I en concret, per exemple, amb el cas que hem estat visquent aquí a Catalunya aquestes darreres setmanes, que és el tema de les adjudicacions d'obra pública. Clar, una de les coses que sobta
i que ha sigut un error terrible i flagrant que ha permès o ha facilitat que es produeixin aquestes coses és l'excessiu paper protagonisme dels càrrecs de confiança en l'administració pública. Aquests càrrecs de confiança designats directament pels partits polítics i que després te'ls trobes a les meses de contractació que han de decidir sobre les adjudicacions d'obra pública. Llavors, en aquest sentit, clar, també s'ha produït unes crítiques al funcionariat durant aquests anys i, òbviament, amb el problema que hi ha i que s'hauria de millorar l'accés, la selecció, la promoció del funcionariat i de les persones que treballen en els serveis públics, doncs garantir uns professionals permanents que no depenen de les oscil·lacions del poder polític per aquestes preses de decisions tècniques, a mi em sembla que seria una garantia contra la corrupció política, no? Dificultaria molt. Un dels temes sobre el que ha escrit més Víctor Lapuente, no? Sí, bueno, només puc dir que estic completament d'acord. Aquesta és la garantia, perquè normalment nosaltres posem el focus en el finançament dels partits. Hi ha països com Suècia que no han tingut llei de finançament dels partits durant molts anys, no els hi feia falta. A cap empresari se li ocorreria dir vaig a donar diners a un partit perquè aconseguiré obres, perquè sabia que aquesta decisió sobre l'obra dependria d'uns criteris tècnics i no només dels polítics. I el que estàs dient tu és el més important per lluitar contra la corrupció, que és instal·lar controls interns dins de les administracions. Instal·lar controls interns quan es prenen les decisions, no esperar que vingui una auditoria, un tribunal de comptes que 6 o 7 anys després, que també els han de tenir, però que després de 6 o 7 anys comencen a mirar les comptes dels partits. Necessitem aquests pesos i contrapesos dins de l'administració i, malauradament, no hi ha cap partit, almenys dels partits grans de tota la vida, que estigui posant el que comentaves tu ara sobre la taula, i això hauria de ser possiblement la mesura número 1 contra la corrupció. Però resulta molt més mediàtic obrir oficines contra corrupció, destinar recursos i dir que he fet tal i tal llei de la transparència, tal i tal llei contra la corrupció. Per tant, perquè alguna vegada jo li he llegit al Víctor Lapuente dir està demostrat amb xifres que els països on més proclius a la corrupció és on hi ha més empleats que depenen d'un nomenament polític, que era una mica... Per això deia que em sembla que havies tocat el moll. Això és així? Això es demostra amb xifres? Sí, es demostra amb xifres. A Espanya, evidentment, no hi ha... A Espanya unes 300.000 persones. Es considera que són el que en dèieu càrrecs de confiança política i gent que viu sense ser un càrrec electe o un funcionari directament de la... 300.000 persones? Sí, hi havia un estudi que havien fet dos professors de Madrid que calculaven això, el doble que Alemanya, com a xifra. I encara pot ser pitjor, perquè hi ha els directes i els indirectes, càrrecs de lliure designació i gent que quan comença la carrera funcionarial se n'adona que el que diu Carles Ramió, hi ha un sostre de vidre si jo soc neutral. I ells veuen el sostre de vidre i diuen, home, i si jo continuo sent neutral, fent el millor que puc fer, només arribaré un o dos llocs per damunt meu. Si vull realment progressar l'administració, m'haig de començar a apropar a algun partit polític. Això, estem parlant també de la reforma de l'administració, que també és una de les reformes eternament pendents en aquest país, no? Jo, aprofitant que hi havia el Víctor aquí, hi ha una frase que no s'ha deixat mai de dir, però no sé si és una mica el pecat capital, no? Que no sé si ara, sempre no sé mai si va ser Felipe González o Alfonso Guerra, no? Davant d'un cas de presumpta corrupció que afecta un partit, dir, escolti'm, fins que la justícia no ho demostri, no podem prendre cap acció. Això, que va començar sent un argument, clar, el devessall de casos i d'evidències dels quals ara estem envoltats, fa que la percepció ciutadana sigui, escolti'm, això és una excusa de mal pagador, no? Hi ha països on la gent dimiteix per haver copiat en un examen. Sobretot són els mateixos polítics qui posen els recursos a la justícia perquè investigui o no investigui aquesta presumpta corrupció. Sí, els processos de dilació de la justícia també en podríem parlar, però això que s'havia dit sempre, i que semblava raonable, escolti'm, primer que parlin els tribunals, això fins a quin punt, és a dir, en aquesta exigència que hauríem d'aplicar als nostres representants polítics, ara ja no passa el tall, no? És a dir, s'està parlant de regeneració. Ells mateixos ho porten al seu programa electoral, no? Fins a quin punt ens podem creure que un partit no és conscient del que passa dins el seu partit?
Jo crec que els hauríem d'exigir, i fins i tot abans, els hauríem d'exigir que siguin transparents quan prenen les decisions, no només a l'hora de dimitir. I llavors que quan un periodista els hi truca, els digui pots passar-me aquest informe, pots passar-me aquest moviment que has fet amb la targeta de crèdit, immediatament el polític, com passa a altres països, dona aquesta informació. D'aquesta manera, fins i tot abans de que pugui passar la corrupció, perquè a vegades la corrupció hi ha zones grises, no queda tot clar, no és tot blanc i negre, i llavors el polític quedaria parat ja en aquell moment, i no hauríem d'exigir aquestes responsabilitats després. De nou, jo, aquests reformistes que venen, a mi no me temblarà la mano, yo los voy a echar a todos los corruptos, etcètera, aquesta retòrica em sembla que funciona molt bé, però els estudis el que demostren és que la corrupció no es combat. Poses una agència anticorrupció en un país, durant uns anys la cosa funcionarà bé, però al cap d'un temps potser aquesta agència acaba capturada per xarxes de la corrupció. El que funciona és la prevenció, el que funciona és instal·lar professionals... Canviar les institucions. Efectivament, canviar i reformar l'administració de l'Estat. Per això tot ve lligat a aquesta reforma de l'administració i del govern, que és la tasca més important que tenim a Catalunya també, no només a Espanya, com també a Catalunya. Clar, però amb el sistema del finançament de partits, que ja tothom admet que efectivament hi ha un problema, hi ha hagut un problema durant molts anys, i ho hem sentit moltes vegades, i en aquests moments ara, en fi, hi ha dos tresorers de dos partits, Bárcenas, i en el cas del de Convergència Democràtica, està en presó preventiva i a l'espera, però, clar, quan els responsables polítics et diuen, i això ho han dit tots, no, és que jo de les finances no me n'ocupo, jo em pregunto, i aquesta no és la trampa perfecta? És a dir, no ens estan dient a la cara és que el sistema està dissenyat perquè la responsabilitat política, és a dir, perquè el tallafoc sigui el tresorer? Això senzillament no és creïble. No, però per això et pregunto, però és que ja em sembla... Els diners que presumptament arriben a un partit, arriben presumptament en aquest partit perquè a canvi des de l'administració s'han fet unes adjudicacions, unes concessions que beneficien en aquella empresa i a l'empresa a continuació paga el partit. Per tant, si una persona és president d'un govern o president de la Generalitat i després el tresorer agafa uns diners, o hi ha aquest cordó umbilical relacional o senzillament no hi ha delicte. Per tant, l'excusa que no coneixo el tresorer no és creïble ni en un cas ni en l'altre. Per això ho poso sobre la taula. L'altra cosa és com s'ha arribat fins aquí, aquest sistema d'on ve, però, és a dir, quan hi ha hagut un escàndol a Volkswagen, ha acabat dimitint el president de Volkswagen, no ha dimitit el mecànic. El que passa que això ha funcionat durant molts anys, no? Amb el cas Filesa ens va passar el mateix, no? La responsabilitat la va assumir Josep Maria Sala i aquí es va quedar. Però jo el que us pregunto és, no ens estan mentint a la cara? Aquesta és la meva pregunta. Bé, sí, però no sé si el que s'ha de fer és retreure el passat o prendre decisions que impedeixin que això es torni a produir. Les dues coses, segurament, no? Llavors, sí, bueno, el passat el jutjaran els jutjats, vaja, els jutges ja dirimiran i els acabaran jutjant. Però el que ens importa més que indignar-nos, és... Llavors, amb aquest tema de l'adjudicació, les donacions d'empreses, clar, la llei va permetre que es fessin les donacions a les fundacions i aquí ja van trobar... Fins i tot avui, em sembla que sortia un article de l'Andreu Manresa, de Mallorca, que parlava d'un cas d'una empresa constructora que en aquest cas la donació no la fa post-adjudicació, sinó que és prèvia com a quota d'entrada a un mercat, no? Llavors, jo faig donatius a les fundacions dels partits perquè així tindré accés o perquè elles pensen, perquè clar, després també tot això s'ha de demostrar. Pot sortir malament, però elles pensen, hi ha la cultura de que si no fas aquestes donacions ja no tindràs accés al mercat. Clar, tot això, aquesta llei del finançament que va tancar la via de les donacions als partits, però va obrir la via de les fundacions, encara ha estat pitjor, no? Llavors, clar, els partits s'han de finançar públicament i és millor que sigui transparent i que es financin. També és veritat que des de, per exemple, per parlar del Parlament de Catalunya, no? Al Parlament de Catalunya les subvencions als grups parlamentaris són molt importants. I, a més, el Parlament de Catalunya, el seu pressupost el decideix autònomament, és a dir, que el Parlament podia haver decidit, ostres, no en tenim prou, doncs augmentem la subvenció, però aturem la resta, no? Vull dir, aquí hi ha hagut, en el cas concret de Convergència, no? En algun moment, i jo penso que el moment era quan es va destapar el cas Palau, independentment de que tot això ha passat a tot arreu, a tot l'Estat, amb totes les forces de la transició, el PSOE a Andalusia, etcètera, independentment d'això, quan a partir del cas Palau i abans d'iniciar un procés
diguem-ne, de canvi de règim com el que representa esdevenir un partit independentista, s'hagués hagut de dir prou, no rebo, i ara ho faran, Em sembla que he llegit avui una entrevista al Josep Rull que diu que a partir de l'1 de gener l'Academ no rebrà cap més donatiu d'empresa, no acceptarà donatius d'empreses. Clar, això el 2010... 2011, no haver-ho fet en aquell moment, quan ja havien tingut el problema grossíssim del cas Palau... És que existeix una relació directa entre l'independentisme i la conversió a l'independentisme de Convergència i l'intent de tapar la corrupció. No, no ho crec. Ui, aquest debat no el podem obrir ara. Són les 11:25. No ho crec. En qualsevol cas, jo el que dic... No, en qualsevol cas, jo el que dic és una altra cosa, i és que ens hagués anat molt millor que ells fessin net abans de sumar-se a aquest projecte polític. El que sí que segurament hi ha és una correlació directa, una connexió directa entre que salti ara, amb perdó, la merda i la conversió a l'independentisme de Convergència. Perquè si existia des de feia... Si això no era nou i era un sistema de funcionament d'aquest partit i d'altres... Però és que això, disculpa, tan sols una cosa, això no ha saltat ara, perquè el cas Casinos, el cas Palau del que ella ha parlat, són coses que fa molts i molts anys que se'n parlen, o sigui, no és que tenien una repercussió molt menor que l'actual. Jo crec que s'ha apretat el gas en el tema independentista quan s'ha vist a venir que això ja no tenia... Els 200 policies, una operació com si anessis a detenir traficants de drogues o terroristes. Ens obre un debat que ja l'hem tingut, Joan, ja l'hem tingut moltes vegades en aquesta taula. 200 policies alhora anant-lo a detenir. Hem d'acabar. En tot cas, el que queda clar, al marge de... És a dir, tot es produeix en un context, i el context aquí és el que és. Jo el que n'extrec també, no tant d'aquest llibre en concret, però també d'altres coses que li he llegit a Víctor Lapuente, és que si hi ha voluntat política, això té solució, no? És a dir, això té solució, hi ha eines. I algunes eines potser són molt efectistes, però poc efectives, i en algunes menys efectistes, però una mica més efectives, però com que llavors aquestes són les de veritat, potser són les que costen més d'aplicar, no? Va així, això? Sí, evidentment. El que necessitem moltes vegades és per reformar, necessitem traïdors. No necessitem polítics que siguin tan creients, com per exemple el Tony Blair, que no va creure tant al vell laborisme i va fer unes reformes, com el Tony Blair, altres Tony Blairs van sortir a les esquerres del nord d'Europa que van dir, home, potser algunes de les coses que abans consideraven que eren neoliberals, com introduir mecanismes de competència a la prestació d'alguns serveis, potser funcionen, anem a provar, no? Jo crec que necessitem aquests polítics que, evidentment, són polítics traïdors perquè no han de creure a les conviccions, però al mateix temps han de tenir una gran capacitat de persuasió per convèncer que no importa, no hem de titllar les coses per una etiqueta d'esquerra o de dreta, sinó hem de provar-les i hem de delegar els professionals per veure quines són les que funcionen millor. A qui vulgui saber més, Víctor Lapuente, el retorno de los chamanes. Gràcies per acompanyar-nos en aquesta part final de la tertúlia. L'estem acabant molt tard, és a dir, que m'hi poso. Vaig llegint els espectadors que han trucat per respondre a la pregunta del dia. La Carme de Tarragona, sobre el tema del Tribunal Constitucional, forma part del procés. Ja ens havien dit des del govern del PP que ara no passaria res, ja veurem què passa dimarts. L'Agustí de Riba-roja d'Ebre creu que el TC s'ha equivocat i ho hauria d'haver prohibit i no deixar que es faci per després prohibir-ho. La Margarita de Martorell, les decisions d'un tribunal franquista i antidemocràtic no mereixen cap valor. L'Antònia de Mataró troba normal que ho permetin, però és molt trist que els polítics espanyols només sàpiguen fer política a través dels tribunals. Lluís de Berga, no pot ser que a partir d'ara qualsevol cosa que aprovi aquest Parlament amb majoria independentista es porti al Constitucional. La Mercè Sant Pol de Mar ja era d'esperar aquest deixar fer. La càrrega serà a partir de dimarts. A l'Araceli de Barcelona no li ha sorprès, és assenyat perquè no podia fer una altra cosa. Escoltem el Josep que ens truca des d'Almenar. Josep, bon dia i bona hora. Bon dia. Vostè dirà. Bueno, el primer que vull dir és que el seu funcionament és més que dubtós. Tots els seus membres es deuen a qui els ha nomenat. Si haguessin suspès el ple, no tindrien la mateixa munició que la que tindran el dimarts, perquè vindran tiros de tots els cantons, dels partits polítics, dels diaris, de les institucions, i la contesta podrà ser brutal. Ja que estem en temps electoral i tothom mirarà de treure el millor partit. Però això, per un altre cantó, això em crea una mica d'enveja, perquè és com s'actua a Madrid quan s'ha de defensar la seva Espanya, que tots van a una. I no com aquí, que quan se tracta de defensar el nostre país ens discutim per les molles de la misèria i no anem a cap lloc. Josep, no, que el veig una mica alterat. No, que va. Val. No, ja està bé que digui aquest to d'haver animat de bon matí, però no sabia si el Josep... Ha quedat claríssim el seu posicionament i la seva opinió. Gràcies, Josep, per participar des d'Almenar.
Has estat calladíssim, Jaume? Però és interessant no dir res i dir-ho amb el llapis. No, i Déu-n'hi-do les coses que ha dit. Això ho fem cada divendres a matins, ens encanta que ens acompanyin ninotaires, que ens posin l'actualitat allò en dues dimensions, seria. Hem començat, efectivament, hem estat una bona estona amb aquest relleu de l'arquebisbe de Barcelona, a les 12 del migdia, sembla... Aquest era el debat, una mica, hem parlat bastant sobre el perfil del bisbe Omella. Suposo que avui, tant a l'Aragó com a Barcelona, hi haurà respectives rodes de premsa i veurem què és el que passarà. I llavors ens hem situat en el Tribunal Constitucional. A veure... Però els hi deuen pagar bé, no? D'hores extra. Em fan moltes d'hores extra. En fan moltes, vull dir que ens sortiran molt car aquests jutges. Sí. Déu-n'hi-do la quantitat de... Té pinta de rato, per això, aquest magistrat. El rato també hi té, amb la justícia té el seu què, també. Oh, que bona. Ai, aguanta la balança una mica així, no? He optat per aquest dit perquè som en horari infantil i... Quasi, és una mica quasi. És el dit del Rajoy, ja. És bona, Farem un llibre d'aquests dibuixos. Tant de bo, preciós, tant de bo. Preciós. Aquí és on jo he confós el Baños amb el Rajoy i m'has renyat. No, jo no he renyat, no. Coses que passen al viatge a Ítaca. En fi, aquesta primera sessió d'investidura que tindrà lloc el dilluns a la tarda, la votació serà dimarts i en fi, haurem de viure al Parlament, la setmana que ve. A veure, Rajoy i Baños. Estem d'acord en tot, excepte... En desacord. Estem en desacord en tot, excepte que ens volem carregar en Mas. No, sí que són diferents, Ara ho veig, Ara ho veig, Jaume, sí. Fixa't, sobretot, jo suposo que els caricaturistes, quan dibuixem en Baños, ens fixarem molt en les ulleres rodones, que són molt característiques. I l'armilla també... L'armilla, la corbata, això així com mig mal posada, té el seu què, no? Mira, ja ha rebut el Víctor, també. No, rebre no. Això va així, Si vens a la tertúlia t'arrisques alguna caricatura. Hi ha dos tipus de polítics, xamans i exploradores, i imputats. Tu ja anaves d'un lloc a l'altre, T'hi veus reconegut? Sí. Que són molt bons, I molt ràpids, I molt ràpids. A vegades anar ràpid, clar, l'interessant és anar trobant el traç fins que surt el dibuix bo, no? Però tu, Víctor Lapuente, l'has conegut avui, diguéssim. Sí, la veritat és que sí. Cal reformar l'administració de l'Estat. Això no és anticonstitucional? Efectivament, reformes pendents. És l'últim, Jaume? Sí. Reformes pendents, n'hi ha moltes, aquesta de l'administració. En fi, cap govern l'ha aconseguida, no? No, és que em sembla que és anticonstitucional, o pot arribar a ser anticonstitucional. Per què? Doncs perquè a vegades, si vols desfuncionalitzar algunes professions al sector públic, doncs això es pot considerar anticonstitucional. I el que passa és que molts partits ara que volen reformar la Constitució, de fet, volen evitar algunes reformes de l'Estat, com aquestes reformes de flexibilització del mercat laboral al sector públic i tractar de fer-les inconstitucionals. O sigui que potser això és... La realitat supera la ficció. Gràcies, Cap, per aquests dibuixos un divendres més. Gràcies també al Marc Salles, a l'Elisenda Palusier, al Joan López Alegre, al Josep Maria Reniu i al Víctor Lapuente també per visitar-nos en aquesta darrera part de la tertúlia. Són les 11:03. Avui sí que m'aixeco perquè la Núria em pugui